Amb el leitmotiv de l'aniversari de Wagner i de Verdi, l'Ajuntament de Barcelona, per promocionar el comerç, va fer la nit del comerç, però li van posar Shop Night, very Catalonian. Doncs l'espectacle era gratuït, al mig del Passeig de Gràcia, i si no hagués estat pels cavalls no haguéssim anat, perquè feia un fred que la pelava. Hace un frío de cagarse.
el frisón.